Jo mai tinc la sensació que dirigeixo els actors. Jo sé que els escullo bé. Tenim 12 mesos de criança amb barrica de roure francès. El que anem a buscar aquí és l'elegància, no? La finura i la complexitat. Has fet mai alguna pel·lícula estrictament per diners? Una mica contracor? No. He fet molta publicitat per diners, bueno, tota. Què et sembla el moment polític aquest que s'està vivint a Catalunya amb tot el procés? No m'agrada gens els polítics de Catalunya, no m'agrada gens com estem portant el país ningú. Jo he fet una pel·lícula que es deia No termina nunca, on tot el que he de dir d'aquest moment està a la pel·lícula. Qui ho vulgui veure, ho veu. Són vins aquests que estan fets una mica per gaudir, no? Vins que entren molt bé, que tenen un punt d'acidesa molt, molt interessant. Estic encantat l'experiència, realment, i repetirem segur. El format així, petit comitè i tal, la tertúlia, que pot participar la gent... Per què no he tornat a fer una pel·lícula d'època? Les pel·lícules d'època són més difícils, perquè sempre és més difícil escriure un guió que passa a una època que no és la teva. Tots veiem igual les teves pel·lícules? Si algú vol ofendre's per alguna cosa, sempre hi ha raons, no?, per ofendre's. Com es treballa un personatge amb actors com el Tim Robbins o el Sergi López? El moment que li vam provar les lentilles i li vam estar assajant al llit d'hospital, va entendre qui era aquesta persona. Els títols de les pel·lícules catalanes espanyoles són molt evidents. La plaga, per exemple, és un títol abocador, és un títol... A mi m'agrada. Les actrius que surten i et diuen que no guanyen un duro, resulta que vagin amb vestits de supermarca, joies prestades, i no vagin amb coses del Zara o fetes per sa mare. Jo he anat d'H&M als Goya, he anat de Zara, i he anat... No, la meva mare no és modista, per tant no he anat de coses fetes de la meva mare. M'ha semblat molt simpàtica, no me l'esperava així. I res, això mateix, en aquest ambient, que te la trobes molt més relaxada, podent-li preguntar qualsevol cosa, i també m'ha semblat molt interessant. Sí. Desconcertant, interessant, una persona que va molt. José Ignacio Bert. Pedro Almodóvar. Ai, senyor. Tòquio. Wasabi. El Richard Serra. Admiració. Hollywood. Lletres. La vida secreta d'Isabel Coixet. No és tan secreta. T'agrada la cultura, el 3C és còmode, fàcil i econòmic.